Hola, em dic Xavier Canalís i vull explicar-vos en 2 minuts una història a través del temps. Segurament heu sentit parlar de Stonehenge, un monument megalític al sud d'Anglaterra. En aquest lloc, fa pocs anys, van descobrir una tomba i a dins hi havia un esquelet que duia un collaret d'ambre. Això indicava que aquella persona havia estat algú important i ric. Els científics van determinar que es tractava d'un jove que va morir fa 3.500 anys. El més curiós de tot és que no era d'allà, sinó que havia arribat des de molt lluny, des de la Mediterrània. I és que l'edat de bronze va ser un període de gran mobilitat al continent europeu i algunes tribus i petits grups familiars viatjaven fins a Stonehenge perquè ja aleshores era un lloc important i famós, com ho és avui dia. Aquell jove, enterrat fa 3.500 anys, era un turista. La humanitat sempre ha estat en moviment, sigui per peregrinar llocs sagrats, explorar nous territoris o simplement satisfer la nostra curiositat. Fins a arribar a l'actualitat, quan milions de persones viatgen simplement per visitar altres llocs. A les darreres dècades, però, el turisme ha crescut tant a tot el món que això ha creat nous problemes. Destinacions massificades, manca d'habitatge, emissions de CO2, destrucció dels recursos naturals, i això ha començat a generar un rebuig social contra l'activitat turística. El turisme té aspectes negatius, sens dubte. Afortunadament, les empreses que s'hi dediquen i les destinacions turístiques cada vegada en són més conscients i per això volen apostar pel turisme sostenible. En qualsevol cas, a mi em sembla que si magnifiquem els aspectes negatius del turisme i menys-tenim els positius, tindrem una fotografia borrosa d'aquest fenomen. I això és el que us explico al meu llibre Turisme i turistes, de l'hospitalitat a l'hostilitat. Que tingueu una bona diada de Sant Jordi 2020.